Ei, tu! Sí, tu! T'agrada el rock alternatiu i grups com Audioslave, Muse, Porcupine Tree o Tool? Ets cantant o baixista i t'agradaria formar part d'un grup? Doncs no t'ho pensis més! Escriu-nos un mail a l'adreça que apareix en pantalla i envia'ns una mostra del que saps fer. Aquesta és la teva oportunitat de formar part d'un projecte apostoflant! Yeah! I ara anem a escoltar un tastet de com sona això. Endavant!